L'Ajuntament de Terrassa ha donat les claus de la nau Pont Aureli Armengol a l'Avant, l'Associació Vallès Amics de la Neurologia. Ha estat un acte simbòlic que posa de manifest la cessió que el consistori fa d'aquest edifici, una antiga fàbrica tèxtil. Actualment l'Avant té diverses seus a la comarca. A Terrassa, però, només disposa d'un petit espai de 170 metres quadrats al centre cívic Avalí Estranger. Això limita les tasques d'atenció a persones que necessiten neurorehabilitació, a banda que ha de compartir-lo amb altres entitats. Amb aquesta nova nau disposarà de 1.500 metres quadrats per encabir-hi un centre d'atenció integral que podrà atendre més de 500 persones. Amb aquest centre el que esperem és ser un centre de referència en l'àmbit neurològic del Vallès, com ho som també en unes altres zones, i pensem que aquí es pot arribar a atendre unes 500 persones. Un dels objectius del govern de Terrassa és donar contingut, donar activitat a molts d'aquests espais que estan en aquests moments en desús i buits, o sigui, recuperar activitat social, cultural, econòmica, en aquest cas és social, en espais com aquest és un dels objectius que té el govern de la ciutat de Terrassa. A partir d'ara, l'Avant, amb el suport de l'Ajuntament, buscarà vies de finançament per construir aquest nou centre, que té un pressupost inicial d'1,8 milions d'euros. Trucarà a les portes de diverses administracions i també demana la complicitat de la societat civil. També el que fem és una crida a la societat civil de Terrassa, no? Pensem que això, amb aquest projecte s'ha d'implicar tota la ciutadania i necessitem el suport de tots ells. Segons una primera aproximació al projecte, l'edifici comptarà amb dues plantes i un centre de dia per a persones amb malalties neurològiques, un servei no cobert a la ciutat i que forma part de la cartera de serveis de la Generalitat de Catalunya.